després de presentar-me i de parlar de què volia dir Climent. Què volia dir Climent? És que no me'n recordo. Tinc una memòria... Què vol dir això? Que no castiga, sinó que ajuda a millorar les coses sense castigar. No és un Climent. No és un Climent. I vam dir també que hi havia una església preciosa on molt bé, bona memòria, que es deia Sant Climent de Taüll. Veritat? Dit això, hem preguntat, hi ha alguna cosa per aquí dins l'aula que tinga a veure amb les plantes? I heu marcat una fotografia d'una flor que es diu, com es diu? Edelweiss. I la paraula que volia dir Edelweiss? La flor blanca, exacte, planta de flor blanca. I la paraula blanca on estava en la paraula esta que hem posat aquí, el nom d'Edelweiss, hem dit Weiss. I què hem dit de Weiss? Que era una paraula alemanya i que en alemany la E i la I, com se pronuncia? Ai. Edelweiss. I Weiss, què volia dir? S'esclava una paraula anglesa que era white. White i Weiss és el mateix. I resulta que què significa? Blanc. Molt bé. Edelweiss. Fixeu-vos, no diu Weiss, sinó Weiss. Edelweiss, flor blanca. I hem dit que aquesta flor estava on? Als Alps i a muntanyes molt elevades que gran part de l'any estan totes cobertes de neu. Veritat que sí? La neu, Pirineus, o solo neu, Pirineus. O no? Segons les paraules diuen coses. I sabeu què diu la paraula Alps? Alps s'assembla a una paraula que és Alps, albí, Albus, que vol dir blanc. Alps són les muntanyes que sempre estan blanques. Alps. Quines coses, diuen les paraules. Les paraules parlen, diuen coses. Si sabem llegir-les, estan dient-nos coses. Pirineus. Què volia dir Pirineus? Que té neu. I què volia dir Alps? Blanc. Per tant, muntanyes blanques. A què sí? Sí. Sí? Segur? Sí. Així no m'agrada. Que recordem les coses. I hem dit que aquesta altra, quan parlaven, a més d'aquesta fotografia de la Edelweiss, hem dit també hi ha alguna altra planta per així o productes de plantes que